La xarxa Safir és una iniciativa de la Universitat Politècnica de Catalunya, finançada per la Generalitat de Catalunya, que té per objecte l'impuls i la transferència del coneixement i l'indústria 4.0 cap al món industrial. La xarxa Safir està composada per 65 grups de recerca de 16 institucions diferents i agrupa un total de 800 investigadors. Una de les tasques principals de la xarxa Safir és la identificació de les capacitats de recerca i desenvolupament dels grups que treballen en l'indústria 4.0, al temps que manté un contacte directe a les empreses per conèixer les seves necessitats. D'aquesta manera, la xarxa Safir no únicament apropa a les empreses l'última recerca i els avanços i coneixements en l'indústria 4.0, sinó que també serveix perquè les empreses puguin conèixer de primera mà quines són les capacitats dels grups que treballen en aquests àmbits. La xarxa Safir ajuda als grups de recerca a orientar el seu treball, els seus desenvolupaments i la seva recerca cap a les necessitats reals de les empreses. En els propers anys, Safir es postula com un veritable agent de desenvolupament de tecnologies d'indústria 4.0 orientades cap a les noves tecnologies d'indústria 5.0. És a dir, noves tecnologies basades en el reconeixement de les persones com a part integral de la producció industrial, l'adopció de polítiques i d'un model més resilient i la millora de la sostenibilitat medioambiental.